La pandèmia del coronavirus també ha alterat la recollida d'escombraries. Si bé a la gran majoria de fraccions les xifres són similars a anys anteriors, en el cas dels envasos el canvi és clar. Entre el març i el maig, amb dos inclosos, s'han recollit 537.000 quilos, respecte als 487.000 del 2019. Són 50 tones més, un 10,5% més. El principal motiu seria l'afectació que ha sofert l'activitat de l'hostaleria. Aquesta selecció d'envasos l'atribuïm a que la gent ha estat més a casa i, per tant, ha comprat més material envasat que potser en els restaurants és material... No és que no estigui envasat, està envasat en quantitats més grans i, per tant, el residu d'envàs és molt menor que no pas el residu d'envàs que produïm de manera domèstica. Només durant el mes de març, el primer de l'estat d'alarma, la recollida d'envasos en contenidors a la Garrotxa va créixer un 22% respecte al mateix mes del 2019.